Em dic Lídia Muniesa i llegiré el Salm 76. Déu s'ha revelat a Judà, el seu nom és gran a Israel, i el seu tabernacle és a Salem i el seu estatge a Sió. Allà va trencar les sagetes enceses de l'arc, l'escut i l'espasa i la guerra. Tu ets resplendent, més majestuós que muntanyes de Bodí. Els de cor valerós han estat espoliats, dormen llur son, i tots els homes de l'exèrcit no troben llurs mans. A la teva reprensió, ó Déu de Jacob, el carro i el cavall foren deixats inconscients. Tu ets digne de ser temut, només tu. I qui restarà dret davant teu des del moment de la teva ira? Des del cel s'has proclamat la sentència. La terra tingué por i callà quan Déu s'alçà per fer justícia, per salvar tots els humils de la terra. Certament la ira de l'home et lluarà, restringiràs el romanent de les ires. Feu vots a Javé, el vostre Déu, i compliu-los, que tots els qui l'envolten portin un do al temible. Ell tallarà l'esperit dels prínceps, serà temut pels reis de la terra.